La girafa allargava el cap perquè volia arribar al terrat i el veí estava estenent els llençols del dia. Sí, m'avorreixen. Si tan sols una llanterna mil històries fa aparèixer, ja mai més m'avorriré. Au, vine a jugar, imagina mons de tants colors, somia cap on. A la Maria, una nena amb molta imaginació, li encanten les històries i aventures que li explica el seu avi, amb qui passa totes les tardes jugant a ser Peter Pan. M'esperaves? Xa, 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 xa! Tu i la teva colla de pirates pollosos no podreu amb mi! Una nit, mentre la Maria dorm, els nens perduts se l'emporten al país de mai més. Aleshores, les aventures les viurà en primera persona.